La vespa asiàtica és una espècie invasora introduïda accidentalment a França l'any 2004, mitjançant el transport de mercaderies. A Catalunya es va detectar l'any 2012 i d'ençà s'ha anat estenent progressivament, sobretot per comarques de Girona i Barcelona, on ja ha esdevingut una espècie comuna. Com totes les vespes socials, és una espècie depredadora, però mostra una gran predilecció pel rusc d'abelles de la mel, on troba les fonts de proteïna més abundants per alimentar les cries. La predilecció de la vespa asiàtica per capturar abelles de la mel té fortes conseqüències per a les explotacions apícoles. La seva presència continuada a l'abellar limita la capacitat recol·lectora de les obreres, afebleix seriosament les arnes i, per tant, fa baixar la producció de productes apícoles. Per minimitzar els efectes negatius, els apicultors eliminen els nius o col·loquen trampes per a la captura de reines. Tot i això, les mesures més efectives per fer baixar la pressió de vespa són la utilització d'arpes elèctriques i, més recentment, de morrions. Gràcies a un ajut demostratiu del Departament d'Agricultura i amb la col·laboració de la Diputació de Girona, el Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa i apicultors gironins associats, vam iniciar el projecte Velutina, el qual té per objectiu examinar la utilitat de les arpes elèctriques i els morrions o protectors de piquera per fer front a densitats elevades de vespa asiàtica. Això va suposar la posada en funcionament d'un abellar experimental composat de 36 caixes, les quals estaven sotmeses a diferents tractaments. Els tractaments que vam examinar van ser les arpes elèctriques, els morrions i caixes sense cap mesura de protecció. El treball de camp el van dur a terme entre els mesos de juny i novembre, coincidint amb el període de màxima activitat de la vespa asiàtica. A partir d'inspeccions visuals van comptabilitzar tots els individus de vespa asiàtica que interaccionaven amb cada una de les arnes de l'abellar al llarg de tot el dia i també l'activitat de l'abella de la mel. També vàrem estimar la producció de mel i altres productes associats, com poden ser el pol·len o la quantitat de cria que hi havia a cada una de les colònies. Finalment, vàrem determinar les captures per part de les arpes elèctriques en intervals diaris i intervals setmanals. Sobre l'eficiència de les arpes elèctriques i els morrions, i a diferència del que va passar l'any 2019, on la presència de la vespa asiàtica va ser excepcionalment baixa, el 2020 va ser tot el contrari. Es van observar aquest 2020 densitats molt elevades en zones de la Garrotxa i de la Selva, així com en altres comarques de la província de Girona. Els resultats de l'estudi posen de manifest, ara sí, que no existeixen mecanismes eficaços per fer front a les densitats tan elevades de vespa asiàtica que hem tingut aquest 2020. Tant els morrions com les arpes elèctriques han resultat insuficients per mantenir les colònies, les quals varen començar a col·lapsar coincidint amb el pic d'activitat de la vespa asiàtica, quan la vespa asiàtica tenia més intensitat de pressió. És important, però, destacar que les colònies sense protecció o que tenien morrions amb una malla quadrada d'1 centímetre de costat, van col·lapsar molt abans que les colònies que tenien arpes elèctriques i que estaven protegides per aquestes arpes elèctriques. L'elevada pressió de vespa que hem sofert molts apicultors de les comarques de Girona i Barcelona aquest 2020 ha estat devastadora. Hem perdut pràcticament una tercera part de les nostres colònies i això suposa una pèrdua importantíssima per a la nostra activitat econòmica, tant a nivell de bestiar com de la producció de mel de tardor. Malgrat hem provat diferents mètodes de control amb morrions i amb arpes elèctriques, els nivells de vespa han estat importants amb pressions de 5-6 vespes davant de cada caixa. Llavors cal invertir urgentment en mesures respectuoses, adaptades al medi ambient, que ens permetin mantenir la nostra activitat econòmica, no només als professionals, sinó també a tot el teixit d'aficionats que hi ha al territori.